Sabies que una aspiradora sense filaments pot netejar el teu cotxe i la casa en un sol pas? Top 3 aspiradores sense filaments per a la teva casa i cotxe. Baxillar V-12, l'aspiradora sense filaments que ha guanyat el cor de més de 90 reviews. Amb una potència de 58 kilopascals i un temps de funcionament de 50 minuts, aquest model de 59 € te permet netejar el teu cotxe i el teu pis sense parar. Els usuaris han destacat que, malgrat el seu preu, la seva versatilitat és sorprenent. Un mateix dispositiu que passa del cuir del vehicle a l'alfombra de casa amb igual eficàcia. El seu sistema de filtració i el compartiment d'accés fàcil a la bateria són altres punts forts que han fet que la puntuació mitjana sigui 4/5. Però no tot és llum. Algunes crítiques es centren en el pes lleuger, però que pot resultar una mica massa voluminós en espais reduïts. A més, la bateria, tot i que dura 50 minuts, pot necessitar una càrrega cada 2 netejades si s'utilitza a màxima potència. En resum, Baxillar V-12 és una solució de neteja completa i versàtil que val la pena provar si busques una aspiradora sense filaments amb una potència que no deixa res per a la neteja. Ara, ens movem cap a la segona, que pot ser la millor sorpresa. Al puesto 2, una aspiradora sense filaments de 39 €, ha rebut una puntuació de 4,2 de 5 a partir de 340 reviews. Aquest dispositiu és conegut per la seva força de succió sorprenent, especialment per la seva lleugera mida. Els usuaris que l'han provat l'han trobat ideal per a netejar el cotxe, eliminar pelos de mascotes i eliminar migues de panell. No obstant això, la bateria no és la més llarga. Quan s'utilitza a màxima potència, el temps de funcionament es redueix considerablement i alguns usuaris han experimentat que la càrrega es fa molt ràpida. A més, la potència alta pot generar un cert soroll, cosa que pot ser molest per a persones que prefereixen una neteja silenciosa. Així, si busques una aspiradora compacta i potent que et permeti netejar ràpidament el teu vehicle i la teva casa, el puesto 2 pot ser una opció viable, sempre que estiguis disposat a rebalançar la bateria per a cada sessió. Primera ara, el gran final que has esperat. Bactec Pro F02 Lite, l'aspiradora sense filaments que ha guanyat el cor de més de 200 reviews. A un preu de 89 €, aquesta unitat combina potència i portabilitat amb un cost accessible. La seva motor de 550 watts i la succió de 50 kilopascals garanteixen una neteja profunda en suports de terra, alfombres i tapisseries. Els usuaris fan especial menció a la seva filtració de 8 capes i a la bateria que dura suficient per netejar tot el pis sense necessitat de recarregar. A més, la capacitat de succionar pelos de mascotes i migues de cafè en un sol pas és una característica que molts consideren imprescindible. Tot i això, alguns comentaris han destacat que el dispositiu pot ser un tant més pesat que altres models i que la càrrega pot requerir una mica més de temps. No obstant això, la majoria d'usuaris han trobat que la potència i la facilitat de neteja compensen completament aquestes petites inconveniències. En conclusió, Bactec Pro F02 Lite és la millor opció per a aquells que busquen una aspiradora sense filaments potent, versàtil i amb un bon rendiment a un preu molt competitiu. Si t'ha agradat aquest vídeo, no t'oblidis de subscriure't, activar la campaneta i deixar un like. Comparteix amb amics que també necessiten una aspiradora sense filaments i comenta a sota quin producte et sembla més interessant. Gràcies per veure'm i fins al proper vídeo.